que sí. Avui us contarem un conte que es titula El rei Sol. La reina el luna, el rei el núvol. El rei Sol és el rei de tot l'univers. La reina el luna n'és la reina. El rei núvol és de color gris. El rei Sol d'uns cabells de color dorat. La reina el luna porta una cabellera de color plata. El rei núvol aquest cabell d'or. Al sac. Al palau del rei Sol tot és de dia. Al palau de la reina lluna és de nit. El palau del rei núvol és de nit i de dia. El rei Sol dorm amb uns núvols. La reina lluna dorm amb les estrelles. El rei Sol La reina lluna, el rei núvol, juguen a fet i a amagar. Catacrit, catacrat, aquell conte s'ha acabat. Molt xulo, molt bé!